Reduir la generació de residus de la ciutat per aconseguir que Vic sigui més saludable. Aquest és l'objectiu principal de la campanya Suma't al Zero. La campanya es divideix en diferents eixos i un d'ells va encaminat als comerços amb el nom de Soc un comerç més sostenible. Una acció que es presenta just abans de la campanya de Nadal, una de les èpoques on es concentren la majoria de les compres. Sempre diem que volem una ciutat a la mesura humana i, per tant, nosaltres estem convençuts que fer una ciutat saludable ha de ser prioritari. Perquè iniciem una campanya que en diem Suma't al Zero. És una campanya que té l'objectiu molt clar de ser pioners pel que fa a la prevenció de residus. L'objectiu és el residu zero i nosaltres ens volem posar com a exemple, però evidentment convidem a la ciutadania a sumar-s'hi i a tendir cap a la sostenibilitat. Per a poder portar a terme aquesta acció, l'Ajuntament de Vic ha col·laborat amb Vic Comerç i el grup Residu Zero Osona. La campanya es basa en tres eixos principals: la confiança, la proximitat i el compromís. A més, es donarà un distintiu als comerços que compleixin amb els criteris de sostenibilitat i també es premiarà els compradors. Tenim identificats uns 15 comerços que ja estan fent les coses molt bé en aquest sentit i ja els hem anat a visitar i molt contents de poder-hi participar. Llavors, aquests comerços tindran un distintiu que els acreditarà com a comerç sostenible, tindran una sèrie de consells per ells poder aconsellar els clients i consumidors que vagin a comprar i, a més, el que farem és que cada client que faci una compra sostenible, que el comerciant consideri que ha fet una compra sostenible, aquest client entrarà en un sorteig d'un pack de productes sostenibles, que és aquest que tenim aquí. Per tant, fem una campanya encarada als comerciants i també als clients, i és com un doble premi. Alguns dels comerços interessats en la campanya són Can Solà, Granel, Llegums Montserrat i Mengem Osona, entre d'altres. Per a poder-hi participar han de ser comerços de venda quotidiana, sigui alimentària o no, de proximitat i que compleixin almenys tres criteris de reducció de residus. La capital d'Osona començarà la campanya de Nadal aquest divendres, dia 29 de novembre, amb l'encesa de llums i de l'arbre de la plaça Major de Vic. En total hi ha 28 carrers engalanats amb llums que estaran encesos 39 dies, fins al dia 6 de gener.